al llavador, de nit, apareix una dona alta, prima, en uns dits llarguíssims, que renta sense parar un llençol. Quan es gira i obri la boca, fa eixar por d'unes dents com si foren teules de llargues. I si me remunta al principi dels temps i així n'acabem abans? Val. Espanta la por va néixer l'any 2016 perquè pensaven que era un bon moment, aprofitant el treball que estaven fent editorials i autors per a parlar de la por valenciana. I pensaven que havien de crear una marca que ho aglutinara tot. Des d'aquell moment fins ara, el projecte s'ha convertit en una campanya i ha crescut molt, perquè no només el fem així al Museu Valencià d'Enologia, sinó que s'han adherit les biblioteques públiques valencianes i alguns museus etnològics locals. El proyecto nos llegó sobre el mes de noviembre aproximadamente. Enguany, en 2019, hem creat una campanya basada en disfresses, en col·laboració amb l'Escola d'Art Superior de Disseny, en la EAST. La escuela, de hecho, ya había participado con ellos haciendo los carteles de Espanta la por. I uns experts en la imaginària valencià de la por, com són Víctor Labrado i Miquel Puig, que han assessorat als estudiants per a dissenyar unes disfresses de com serien certs monstres valencians, en concret, nou criatures. Les bruixes en les històries populars representen i encarnen el mal. Però crec que hi ha una història cultural en la base del concepte de bruixa que parla justament de la noció contrària. I sobretot jo estic molt contenta perquè és un prototipo muy realista. No solen ser necessàriament malignes, i fan petites barrabasades. Totes les bruixes valencianes a l'hora de volar volen a partir d'untar-se el cos nu amb uns ungüents que tenen un potet. Tenien poders i deien anem a orar a 100 milles la remà. I ras, i cada remada era que la barca, més que navegar, volava. Porque muchas veces sacar la idea de la foto y decir, de la imagen, del dibujo, y decir, venga, pues vamos a hacerlo realidad. Hay muchas maneras de hacerlo. ¿Cuál es la correcta? No se sabe. Tampoco tienes tiempo de probarlas todas. Eren unes bruixes que vivien la seva vida, que vivien per la muntanya, que replegaven les herbes, que es feien les seues pocions. Lògicament, la vestimenta era sempre uns pantalons llargs, negres, camisa negra i mocador negre al coll, lligat. Tenien una cabellera molt ampla, molt gran. Dos faldes superpuestas, manchada i deshilachada. Para la parte de arriba era un top con las mangas muy largas. Guapa, vestida de negre, en una capa, en la seva granera, això sí. Encima de la falda y del top iba un corset con tela de saco. Luego por encima pusimos otra tela. Era como una tela cruzada de color verde que simulaba como unas cañas. Les bruixes valencianes sí volen amb graneres també. Capells de punxa i graneres, en els meus rodallis que jo he replegat, no n'he vist cap. El mànec de la granera podia servir com un vehicle per a untar aquells ungüents en les parts, diríem, més íntimes. I així és que les bruixes volaven amb una granera. Però a cosa és vida que era veritat. I tant que devien volar aquelles bruixes. Es comprèn? El Caro és un mussol en cap humà, o un home en cos de mussol, per dir-ho d'alguna manera. Yo creo que tú empiezas diciendo unos materiales, pero realmente hasta que no tienes todo delante no puedes valorar si ha quedado bien o ha quedado mal, pero yo creo que al final hemos acertado. Va voler enganyar, diuen que ni més ni menys que el nostre senyor que el va convidar a menjar-se un cabrit, però en compte de cabrit li va servir un gat a la cassola, a trossets, però clar, era un savi, i va descobrir l'engany, i va assenyalar el contingut de la cassola i va dir, si eres cabrit, pega un belit, si eres gat, bota del plat. I tots els trossets de carn del gat es van ajuntar com si fos un trencaclosques i van tornar a formar el gat sencer. Perfecte, en pèl i tot. I va pegar a fugir. També s'ha aconseguit l'efecte de tiene que dar miedo, daba miedo. I li van fugir totes les cabres i ell volia anar darrere, però ja no tenia braços, tenia ales. Yo, por ejemplo, tuve que realizar las alas del Caro, que básicamente era coser tiras sobre una base de tejido, ¿vale? Entonces ibas cosiendo muchísimas tiras y muchísima lana, que era lana pura, además, a lo que era la base del tejido para crear ese efecto de ala. Mirabas peus
I no tocava terra, perquè ja tenia urpes, s'havia tornat mussol. Fue un poco locura, porque no sabíamos muy bien cómo crear los dedos, bueno, las garras. Al final cogimos un globo y con ese globo le pegamos unas uñas de estas negras. N'agafava un i feia, ja en tinc una, ja en tinc dos, ja en tinc tres, ja en tinc quatre, ja en tinc cinc, ja en tinc sis, però la que feia set tornava allà on les deixava i ja no en quedava cap. Feia, ja en tinc sis, ja no en tinc cap. I és el càstig que ha de repetir al llarg de tota l'eternitat. Fins que el món siga món, no trobarà la pau, no trobarà el descans i haurà de complir el càstig per la seva irreverència. Parlar del dimoni és parlar de la figura mitològica, terrorífica, per excel·lència, de manera universal. Perquè el sincretisme religiós arreu de tot el món ha fet que tot allò que venia del món pagà i que se considerava un monstre o se considerava que podia fer por, al final l'església, les esglésies, les religions ho anomenara dimoni. No podíamos decirnos al típico demonio americano, tenía que ser un demonio más católico, más ibérico, entonces lo relacionamos más con el demonio animal. I en aquest sentit també cal destacar de la figura del dimoni les seues referències vinculades amb el déu Pan, el déu de la natura. Nos documentamos sobre todo en el demonio del tarot. Era así el poco, la imagen de demonio más animal que teníamos. Un personatge així esquerp, rabut, la cua se li feia flames de tant en tant, els braços i les cames els tenia prims i retorçuts, el cos també prim. Per això, allò de portar la cornamenta de boc, o per això, allò de portar aquelles urpes de cabra. Sí, esos cuernos eran más complicados. Hacerle la textura, afinar... Miden casi medio metro, y entonces que se mantuvieran hacia arriba, sí. La verdad es que era un reto bastante difícil. Los pantalones que tuvimos que ponerle el relleno para que hiciera la forma de la cabra. Pero la capa, la verdad es que era lo más sencillo de hacer. Y lo más curioso es que fue lo más sencillo lo que más vestía el trabajo. Quan a mi em diuen, eres el dimoni emplomat o sou els dimonis emplomats, doncs t'imaginaves un dimoni, aquell dimoni roig, ple de plomes negres que li siguen per tots els costats. El fajín, pues igual, hicimos un fajín de cuero y luego pues, lo que más, el demonio lo que más tiene es luego el trabajo de ensuciar, de pintar, de malgastar, de rajar, de ir al pantalón, otra mancha por aquí, era continuamente, el demonio está muy limpio, venga, ensuciar más el demonio, sí. Ensuciar más el demonio. Yo creo que el demonio como tal es más la actitud del actor que el traje. Nos dieron pequeñas pautas a nivel de colorido, a nivel de algunas prendas que deberían estar presentes, pero luego ya cada uno que se informara, que se documentara y que dejara rienda suelta a su imaginación. Tota aquesta informació que va donar els experts, els alumnes ho van convertir en uns esbossos que mostraren i que anàrem un jurat format per Miquel Puig, Víctor Labrado, gent d'ací del Museu València d'Etnologia i professors de l'escola. I triàrem 9 personatges. Cadascú tenia un pare i una mare, uns alumnes diferents. Els dracs de les llegendes valencianes poden ser de diverses classes, igual que els dracs d'Europa o els dracs d'altres latituds. Hacer un personatge d'aquestes dimensions no és igual que hacer qualsevol altre personatge vestido i ja està. Els dracs més perillosos que estan presents en algunes llegendes valencianes són els dracs de 7 caps. También pusimos los pinchos en la cabeza porque nos parecía un animal muy peligroso. Tenim el drac prototípic, que és una evolució de la serp. Lo primero que hicimos fue el mono de licra. Moldeamos lo que es para que hicieras el pie más alargado. Hicimos el peto, que lo cosimos todo, hicimos las guías para meter las alas. Pensem que els dracs, en algunes cultures celtes, eren divinitats. Reunien els quatre elements. El foc, l'aigua, perquè s'apagaven en l'aigua, el vent, perquè podien volar, i la terra, perquè caminaven. Y lo cubrimos todo con las escamas, una a una. Le pusimos dos tirantes que se cruzaban por delante y un cinturón para que se pudiera soportar la fuerza de las alas. Lo cubrimos con una tela blanca que la manchamos toda, la quemamos, le hicimos cortes, la deshilachamos. Pero los dracs valencians normalment són guardians de tresors, solen ser de color roig, alguns tenen ales, altres no en tenen, i poden ser de 3 caps o de 7 caps. Clar, això és com tot en la vida. Com més caps,
més pensen i més perillosos són. Gran. Un gegant és gran, no? Tenen noms que fan referència a les seves qualitats, a la seva força. Per exemple, hi ha els gegants arrancapins, esclafamuntanyes, tombatossals, bufanúvols... Quería hacer algo como que la prenda le venía un poco igualmente, o que fueran muchas prendas que le viniera pequeña. Una força malèfica va dir que jo no podria ser i que tan bon punt els últims rajos de llum es projectarien sobre la pell d'aquella xicota, de la donzella. La donzella moriria. No? I és cosa de no creure que aquell gegant enamorat, precisament per això, per la força de l'amor, se'n va pujar dalt del tot de Puig Campana i va obrir Zaca, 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 aquell forat perquè el sol passara ni que fora mitja hora més i poguera perllongar la vida de la seva estimada. Era un gegant que, d'aspecte, era molt despentolat, perquè un gegant que viu en la serra no pot anar ben mudat, té 21 botons. Entonces optamos por usar prendas, diferentes prendas para hacer una única prenda más mayor. Lo que hicimos fue coger una chaqueta, la abrimos por detrás y con prendas recortadas de otras chaquetas y de chalecos las fuimos cosiendo a mano con un hilo gordo de cuerda. Luego para el pantalón lo que hicimos, como era pequeño, lo abrimos por el lateral, recortamos otra pieza de una pernera de un pantalón i la cosimos al pantalón donde iba a estar ya el bueno, el final. De fet, un gegant és una fantasia de l'esperit que hem creat els humans per imaginar el màxim, no?, els extrems de la condició humana, no?, els donyets mínims, els gegants, no?, màxim. El nom del sac és un dels personatges negatius de la rondallística, jo crec que d'arreu del món. Queríamos hacer un abrigo ancho por abajo, que diera la sensación de que dentro hay niños. Vell, però no era un ancià. Era tirant a vell, però no un ancià. Fort, com he dit, barba de dies o de molts dies, el cabell blanquinós i tot desfet, no? Vestit en pèntol, la roba molt dental, i sempre identificàvem perquè portava un sac a l'esquena, que ja està, i un sarró penjant del muscle. Era com si tot el que estuviese vestido se lo hiciese él. Ell tenia una veu que imposava. De manera que on demanava caritat a la gent li donaven més per por que no per caritat, perquè exigia, pràcticament. Nos costó al principio no hacerlo tan arreglado. Bueno, utilizamos dos tipos de sacos. Uno, que sí que eran sacos nuevos, que tintamos con una técnica de óleo con agua ras sobre agua para que hiciera como manchas así tenebrosas. Y luego el otro eran sacos de los años 60 que utilizaba mi familia en el campo. Y lo fuimos acoplando al patrón que fuimos haciendo de él. Lo cosimos de forma muy rústica para que se viera que lo había cosido él. Ah, y un capell de palla también solía portar. Un capell de palla. Porque estas serras son muy calurosas y no es capell de palla, malamente. Hicimos el pantalón también, que sí, el pantalón fue... El pantalón lo cosimos y luego lo tintamos también con esta técnica que hemos descrito. Y lo que teníamos que hacer era rasgarlo. Es como de algo nuevo, de una tela nueva, hacer algo antiguo. Sí. Y que no parezca un disfraz, sino que sea real. Ontinyent, botifarres, negres, l'home dels nassos. Era un trabajo que era muy bonito de hacer y me encanta porque yo soy muy fan del terror, del horror, en películas, en cómics, en libros. M'ha dit algú que el 31, punt de migdia, quan és el dia, l'últim de l'any, un home estrany potser vindrà. Hemos tomado como referencia uno intermedio, entonces en el traje ya lleva narices i demás. No se sap d'on ve, ni tampoc on va, però tal vegada per allà, per Manacor, poble d'ixe quechua al frontó, doncs serà d'ixe poble que viatja en vaixell cap a València, agafa el mar i arriba un tinyent. I per què? Perquè li agraden les botifarres, com a mi. Un home, un nassut, bueno, que té tants nassos com dies de l'any, i porta un barret, porta l'esquena dreta, un bastó en mà... La mayor dificultad que hemos tenido ha sido hacer los moldes de las narices y hacer las narices en sí, porque lo intentamos con varios métodos, con moldes de escayola, con moldes de silicona, con moldes de látex, y no salía bien ninguno. Al final lo solucionamos haciendo moldes de escayola, pero más resistentes. La realización del abrigo ha sido muy rápida, pero ha estado bastante bien por el hecho de, en el poco tiempo que hemos tenido, hemos hecho transformaciones. I va cantant amunt i avall, i ells van a buscar-lo, i cantant. Això ho canta ell,
Jo sóc l'home dels nassos que vaig per tot arreu. Ara sí. Viatjant de poble en poble i mai ningú no em veu. Jo sóc l'home dels nassos que vaig per tot arreu. Viatjant de poble en poble i mai ningú no em veu. L'home dels nassos, quin invent més bonic. Con esa propuesta trabajaron todos los alumnos a la vez. I jo cada vegada que anava a mirar a veure què estaven fent, ens sorprenien en unes teles que estaven rayant, pintant. Muchos se trabajaron en moulage, quiero decir directamente sobre el maniquí, otros se patronaron, se confeccionaron, tintaron, envejecieron, etc. Y también hicieron todo tipo de complementos que tenía que cerrar toda esa imagen. Quan vas veure les disfresses o quan vas veure després el resultat en les fotografies d'Ivan o com... També com m'han tractat en l'escola i les relacions que he tingut en Amparo Peguero, en Ivan, en tota la gent que participa. Y luego aparte ten en cuenta que entre los alumnos no todos son de la Comunidad Valenciana. Es que la charla no se tiene una vida en valenciano. No tengo nada. Cada etapa ha llevado un poco lo suyo. Más o menos dos semanas entre documentación, etcétera, dos semanas también a nivel de diseño y dos semanas de realización, sí. La 40 Maula sí que és un ésser de l'imaginari terrorífic purament valencià. Hi ha dues versions de la 40 Maula. Al final el personatge viene de la naturaleza, ¿no? Entonces teníamos que darle como un aspecto también como sucio, como si viniera del bosque y creo que lo conseguimos a través de todo esto. De fet, el nom de 40 Maula fa referència a la gran quantitat de noms que pot adoptar la por, sovint ports insignificants que les persones consideren molt grans quan en realitat són xicotetes. Fins a 40 figures o representacions podrien dir que tinguera, encara que se l'assimila molt en un possible cargol o en una fera que pot tindre una urpa tan gran que és capaç de marcar-se en una porta d'aquelles de mobila i deixar-la socarrada. Però hi ha una 40 Maula de carn i ossos, que és la 40 Maula que habita el pantà de Tibi. O per Villaniajar o per Sueca, on canten la cançó de la 40 Maula va per les teulades agafant xiquets i pegant cudolaes. No sabemos describirlo porque tiene entre una cola, luego tiene un cuerpo de pelo, pero a la vez tiene manos de rana, luego tiene una cara que no sabemos muy bien de qué va. Entonces, yo lo describiría como un personaje totalmente abstracto y que hemos sabido, yo creo que muy bien, plasmar esa idea por todo esto, ¿no? Sobre todo por la máscara y todo. Així que cadascú que s'imagini la figura que tindrà. Nosaltres n'hem fet una ben bonica, però ixa no té per què ser l'única. De nit no s'ha de passar cap al llavador perquè pot passar com a Toneta de les Alcoies que va sentir plorar un xiquet. És bastant fiel a la història, jo crec. Además, li hemos dado nuestro toque personal. I se'l va trobar allà a fosques a vora una soca embolicat en una manta. I el va agafar al braç i mirant-se el diu «Si ja té dentetes!» I aquell va obrir una boca i va fer «I que això ets també!» I da miedo de verdad porque sí. Le ves los dientes que son de trozos de espejo rotos y te da mucho miedo porque que solo de verlo parece que te vas a cortar. Però també al llavador de nit apareix una dona alta, prima, en uns dits llarguíssims, que renta sense parar un llençol. Una boca exageradamente grande, con unos dientes exageradamente afilados. Además tiene unos ojos granates súper, súper grandes. Tuvimos que pensar cómo hacer la máscara, tuvimos varias ideas, pero al final nos decidimos por hacerla con un globo cubierto de periódico con cola para que sea una estructura dura, ligera a la vez y fácil de pintar. El cristal este pesa mucho. Y eso, pues cuando te lo pruebas, pues te da justamente aquí en el pecho que dices, bueno, en una de estas pruebas me corto el cuello. Quan es gira i obri la boca, fa eixa por d'unes dents com si foren teules de llargues. En tot el material que hem creat, el que anem a fer és una exposició. Que això jo crec que és un recolzament molt gran que ha fet la direcció del museu cap a la campanya. Sí, a ver, yo creo que puede ayudar positivamente, porque el decir que has trabajado en un proyecto externo de la escuela, eso siempre ayuda. Es una manera de demostrar todo lo que podemos hacer. Entonces, que una entidad así haya podido contar con estudiantes que no tenemos tanta experiencia y nos haya dado esa confianza, para mí ha sido muy bonito. Això és un projecte que cada any va creixent i si el 2010 eren
crec que eren 60 municipis els que feien espantalaport i l'any passat eren 85. No sé què passarà enguany, però jo suposo que igual arribem al centenar. I jo crec que el museu ha d'ajudar la gent que comença a tindre un poc de confiança en si mateixa. Te quedas un poquito pensando en plan de no me creo que yo esté formando parte de esto. Nos hemos involucrado todos, y cuando digo todos, alumnos, diputación, todos. Pero esta vez ha sido para un público mayor y creo que nunca lo habíamos hecho hasta ahora. Yo creo que me veo libre, me ha dado alas para hacer cualquier cosa y me siento capaz. Me ha dado confianza en mí misma. ¿Per qué ho faig? Primer que res, encara que ningú me senta, per a passar-me bé. I segon, perquè tenim un objectiu principal en el Museu Valencià d'Enologia, que és difondre la nostra cultura tradicional i la nostra societat. Hasta hoy no lo conocía y me hubiera gustado conocerlo cuando era más pequeño. Por ejemplo, yo no conocía muchos personajes, ¿no? Sí que conocía leyendas, por ejemplo, en mi pueblo hay una parecida a la del drac. Ya está bien de adoptar pues esa cultura que nos viene de fuera cuando tenemos una cultura tan rica y tan bonita y de tantos siglos atrás, ¿no? Y a banda, que Espantalaport dona peu per a parlar de moltíssimes, moltíssimes coses, des de geografia, toponímia, etnobotànica, de moltes coses, i sobretot reaccionar davant la por o de les coses que ens fan por. Jo, que sóc un enamorat de la nostra tradició, he trobat que era una gran ocasió això de donar-li nova espenta, de donar-li nova vida a aquestes històries tan venerables i tan nostres. Molt bé. Aquesta és la bruixa de Xicoteta, la versió de Menut. Està bé, que xulo. I aquesta és la bruixa que han fet els dissenyadors. Hòstia, però m'encanta. És preciós. És que no se veu bé, sobre la tecnologia. Sí, però està superbé. Ves la model, és... És una bibliotecària. És una bruixa molt vinculada a la saviesa de les plantes, crec jo. Veus com porta tot el monyo enredrat de... molt preciosa, preciosa. T'han agradat? Sí, sí, molt boniques. Això és el caro, caram. Això és un caro molt... És un àngel caigut, eh? Heu fet un caro que sembla un àngel caigut, eh? Home, això fa respecte, fa por, eh? Te'l trobes, eh? Sí, sí. Este és el dimoni. Això és el dimoni emplomat? Este és el dimoni. Això és el dimoni emplomat, eh? A banda, és un dimoni molt especial perquè és el bibliotecari d'Onda. Es diu Josep Daras. Este és el dimoni. Que bé. Este és el Menut. Que és el seu xiquet, eh? Oh, està fantàstica. És fantàstic. Molt bé. I este és el drac. S'ha fet un drac molt verd. Cara, un drac d'un cap, eh? D'un cap. Un drac també, sí, sí. Aquesta és la versió dels Menuts. I este és el drac. Ah, este drac també faria por, eh? Seria un altre tipus de gegant. Seria un altre tipus de gegant. Mira, això m'imagino jo, el gegant de... Així de m'imagina... És que jo t'he parlat del Rolà. Però, per exemple, això podria ser el gegant del Forçut de Xixona, posa per cas. Molt bé. És el nostre home del sac. Estaria bé. I espera. I sí, m'acabava encara. Que la mirada... Sí, un sac a l'esquena i el sarronet este. Està bé. I una mà de xiquetíssim per ahir. Ah, no m'havia fixat. Ah, sí, pensava que era la mà d'ell. Ai, mira, i l'heu clavat de veritat, el xiquet allí dins? Per darrere, està tan mal. Ah, jo dic, caram. Això és l'home del sac Menut, això és l'home del sac Major. Caramba, que xulo, tu. Més xulo que un oig. Este home me sona a mi la cara. Este és crític literari. Este és un gegant, este és el gegant Major. Este és un director de teatre, que diu Javier Sauquillo. Qui és? No? Mira-lo bé. Està molt ben tapat. Miquel Puig. Ah, Miquel Puig, ja deia jo que reconeixes la mirada. I aquesta mirada em sona. La 40 Maula. Espera, que me reflexa la llum. Uau! I aquesta és la Menuda. Doncs quasi que m'agrada més la Menuda que la Gran, no? Pels colors que té. Que guai. Pels colors que té. Això m'agrada molt, les mans i les que han posat. Este se mos ha colat en el plànol. M'agrada molt.